Creieu que s'ha cancel·lat el Mobile? Doncs aquesta mateixa pregunta li fem també al primer convidat d'aquesta nit, l'economista i professor de la Universitat de Columbia, Xavier Salamartín. Com anem? Hola. Com va? Endavant. Com vaig, Jordi? Aquí, sí. Hola. Hola. Professor Salamartín, ben tornat. Moltes gràcies. Com anem? Bé. Bueno, una mica preocupats tots, sí, amb això, sí, del coronavirus. Sí, no, estem molt, molt preocupats per això. Sí, bueno, el doctor Corbella deia que potser en excés, no? Per què s'ha anul·lat el Mobile World Congress, de veritat? O sigui, els motius reals. A veure, les dues opcions que doneu, jo diria que la primera, per culpa, sí, del coronavirus, però no, jo crec que no pel virus per se, sinó per la por que la gent té, la gent, diguem, la societat té d'aquest tipus de coses. Primera, els virus, diguem, com aquests, els hem tingut al llarg de la història, sobretot des de que vam inventar l'agricultura i ens vam començar a viure al costat dels animals. Molts d'aquests virus, la major part, venen dels animals, eh? Gairebé tots, el sarampió, la verola, aquests que ens han matat durant els mil·lennis, venen dels animals, perquè, diguem, quan vam començar a viure amb els animals, eh? Recorda el pessebre, el bou i la vaca, el meu Jesús, i el bou i la mula, i, sí. si fots un nen que acaba de néixer al costat d'un bou i una mula, collons, clar que li agafaran coses, no? Al llarg de la vida ens han passat coses d'aquestes i hem tingut tragèdies com la peste bubònica que va matar la meitat de la població del món, o la grip espanyola de l'any 1918, que va matar 100 milions de persones. 100 milions, El SIDA, tots aquests són coses que han vingut dels animals. Però moltes d'aquestes malalties ens hem acostumat. Uh-huh. Ens hem acostumat al sarrampió, ens hem acostumat al virus, a la grip. Cada any al món es moren mig milió de persones, 600.000 gairebé, de la grip normal. I en canvi, escolta'm, hi ha una passa de grip al col·le i els pares no tenen cap problema a enviar el nen al col·le. Per què? Perquè el coneixem, sabem què passa, sabem que hi ha gent que es mora, no és una cosa coneguda, i de sobte ve un virus estrany que va a la Xina, que no sabem ben bé si mata molt, si mata poc, que uns metges diuen que és molt mortal, els altres que no. No ens ho estan dient ben bé tot, no? Però és desconegut, exacte. Jo una altra cosa que després mencionaré, el govern xinès ha estat aquí molt poc curós perquè ha mentit, llavors la gent no sap ben bé, i llavors això fa por. I quan tens por, passen dues coses. Primera, que apareixen, encara que hi hagin doctors Corbelles i una gran quantitat, ja sé que després porteu un metge que diu que no, sí, l'Oriol Mitjà, sí. Però la major part de metges diuen no passa res, no heu de tenir aquest pànic. Com que és desconegut, creus, hi ha gent que li agafa histèria, pànic, clar, té por, escolta'm, les coses desconegudes... Bueno, perquè ha mort gent, també. No tanta com amb les xifres que ara deia vostè, però és que ha mort gent. Però també es mor de la grip i això no ens crea pànic, m'entens? Perquè és una cosa desconeguda. De moment s'ha mort infinitament més gent de la grip que d'això. Però això, no, diguem, com que és desconegut, ens fa molta més por que la grip. ¿Vale? Però, a més, hi ha una altra raó, que jo crec que és la raó fonamental per la qual s'ha cancel·lat. S'ha cancel·lat perquè els directors generals de moltes companyies van cancel·lar. I llavors tu t'has de posar en la pell d'un director general que viu en un món ple d'histèrics. Què vol dir? Ple d'histèrics. No em refereixo a la gent que té por, que correctament té por del desconegut, sinó que estem en un món d'histèrics on polítics, periodistes, advocats, jutges, els hi donen les culpes de vegades de coses que són accidentals, sempre busquem algun culpable. Llavors, tu ets el director general de Facebook, o el director general de qualsevol d'aquestes companyies que van cancel·lar. ¿Vale? Posa't a la seva pell. Diu, escolta'm, si jo ara vaig a Barcelona i un dels meus treballadors agafa el coronavirus, a mi em fotran dimitir. Espringat. Vindran els advocats, em portaran als tribunals, vindran els jutges i em condemnaran. Vindrà l'Arrimadas i fotrà un cartellet, diguem... Dic l'Arrimadas perquè és la reina de l'histerisme, no? Però, diguem, gent histèrica que demanarà el meu cap i li donaran. Li donaran, perquè vivim en un món d'histèrics. Llavors, jo,
com a director general, encara que jo em cregui en els metges, jo no sé qui té raó dels metges, però tots aquests metges que em diuen tranquil, que no passa res, per més que tothom em digui que tranquil, que no passa res, jo no els enviaré als meus treballadors. Perquè si els meus treballadors, que tots sabem que quan venen aquí, fan coses. Què vol dir fan coses? Fan coses. No, què vol dir fan coses? I coses que els poden comportar malalties venèries. Ja. No vol dir que no venen a treballar només. No, venen a treballar. Però després fan coses i després agafen malalties venèries. Si a un treballador de Facebook li agafa la sífilis a Barcelona, al director general de Facebook ningú li dirà res, perquè no estava avisat. Però, en canvi, com el coronavirus estava avisat i el món està ple d'histèrics, li donaríem les culpes. I, per tant, ell, de manera racional, donat que hi ha un món on la gent es posa nerviosa i hi ha una colla d'histèrics que em perseguiran, doncs jo haig de cancel·lar. I per això tots van començar a cancel·lar, encara que els metges, o la major part de metges, deien aquí no passarà res, és una bestiesa que canceleu, que el doctor Corbella digui tranquils, aquí l'únic problema és la por, i això té unes conseqüències econòmiques, però no del virus per se. O sigui, la peste bubònica va tenir conseqüències, va matar la meitat de la població, va desaparèixer la meitat de la producció, o sigui, el virus, diguem, la malaltia per se va crear el problema, diguem, directament. Aquí som els humans que reaccionem, i aquesta reacció és la que crea el problema econòmic. Però encara quan això s'acabi no sé quants morts hi haurà hagut. 2.000, 4.000, a l'Ebola em sembla que van acabar morint 28.000, 30.000. Diguem, quan mires enrere, les SARS es van morir 700 o 800, la febre aviària no sé quan, o sigui, poquets. I després mires enrere i dius, escolta'm, sí, és veritat que avui dia tenim avenços mèdics que abans no teníem, sí que és veritat que tenim polítiques públiques que abans no teníem i que, per tant, eviten moltes de les epidèmies que abans no haguéssim evitat. Però, precisament per això, com que avui dia tenim avenços mèdics que abans no teníem i tenim polítiques públiques que abans no teníem, hauríem de ser menys histèrics. Però, en canvi, som més histèrics. Llavors, una pregunta important és per què som més histèrics, no? I una de les raons és que estem hipercomunicats. Massa informació. Home, quan vam... Si haguessin mort 2.000 persones, no sé quants s'han mort... Ara penso que uns 1.400. 1.400. Si haguessin mort 1.400 d'una grip nova o d'un virus nou a la Xina, a una província de la Xina, al segle XIV, quan va haver-hi la peste bubònica... No ho haguéssim sabut. No ho haguéssim sabut. I no haguéssim cancel·lat el Congrés Mundial que se celebrava cada any, jo què sé, a Murano, el Congrés de Vidriers de Murano del segle XIV no s'hagués cancel·lat, i en canvi el Mobile World Congress sí que es cancel·la. Per què? Perquè és que els vidriers de Murano no s'haguessin ni adonat. Però vostè sap que les autoritats aquí deien que no hi havia risc, que en principi estava tot controlat, diguéssim. No, per això et dic jo. Jo no soc metge. Ara prendrà un metge i us dirà si hi havia risc, si no hi havia risc. Però la pregunta que jo em faig és si és veritat que no hi havia risc, que jo no ho sé, jo no soc metge, si és veritat que no hi havia risc, per què ho han cancel·lat? Aquesta és la pregunta que jo em faig. Jo la raó que dic és aquesta, que hi ha por perquè és desconegut, i dos, perquè estem acostumats a donar les culpes sempre a algú, i el responsable de sobte diu, escolta'm, jo no vull assumir les culpes. Jo no vull que em tallin el cap a mi, perquè ja sé que la probabilitat és molt petita, però ara imagina't, no? Tu, si ets el director general de Facebook o de Vodafone, o de qualsevol, o de LG, o qualsevol dels que va cancel·lar, dius, ostres, hi ha algú que ha estornudat. Sí, que tenen fred. Tapeu-li la boca, que té un virus. No. Si tu ets el director general, no, cuidado. No me'ls espanti. No generem més histèria, no?, com ho diu vostè, això. Si tu ets el director general, la decisió és racionalíssima. Però, per tant... Encara que tu sàpigues que és irracional, que dius, no, és que no és cap virus. Sobretot perquè Amsterdam s'està fent una fira i no s'ha cancel·lat res. Clar, i un diu, què ha de passar tot a Barcelona? Hi ha moltes... Aquí hi ha un altre... Hi ha un grup d'humans aquí que són també... diguem, una espècie estranya, que en aquest país es diuen tertulians, que són, diguem... Ja han rebut. Grans experts en
trobar tres peus al gat. Aquí vaig jo. En buscar teories conspiratives... I no, vostè no les comparteix. És a dir, vostè sap que aquí s'ha dit que és una guerra que hi ha entre Estats Units i la Xina, perquè la Xina està anant molt ràpid, s'està col·locant al davant de tot, sobretot per un tema del 5G i la tecnologia, i els Estats Units, que estan acostumats a ser la primera potència del món, això de que la Xina els passi per davant no ho pensen tolerar. Vostè això no ho comparteix, aquesta teoria de que aquí hi ha una guerra oberta entre els dos. No, hi ha una guerra oberta entre els dos. Però no ha sigut el problema del mobile. Aquí la pregunta és si és això, per què han cancel·lat els anglesos, per què han cancel·lat els coreans, per què han cancel·lat tothom. Menys els xinesos. A veure, jo estic disposat a acceptar, a entretenir. Jo sóc econòmetre, jo em dedico a mirar dades, sóc estadístic. Qualsevol hipòtesi, jo la vull mirar i la vull analitzar, i jo comparteixo que s'han d'analitzar totes les hipòtesis i totes les teories. Ara, no pots anar a una tertúlia i deixar anar aquí, escolta'm, aquí si tens una teoria, s'han de donar dades, s'ha de donar explicacions, s'han de donar raonaments. No val a dir, escolta'm, jo he calculat que mira, aquí els americans hi sortiran guanyant perquè si ara protegem els xinos... Escolta'm, si és veritat això, tu creus que els hi fa molt mal als xinos el Mobile World Congress? A Barcelona segur que no s'hagi celebrat. No, els xinos. Si tu el que vols és evitar que els xinos guanyin a la carrera del 5G, de veritat creus que no anant a Barcelona evitaràs que els xinos guanyin la carrera del 5G? Però, per exemple, Donald Trump se les va tenir amb Boris Johnson, perquè Boris Johnson va acceptar que Huawei participés no sé en quin tant per cent amb el 5G desplegat allà. Això ja em perdo, i aquí ja se les van tenir. Sí, que els americans se les estan tenint amb els xinesos, ja ho sabem. Que els americans estan en una guerra comercial amb els xinesos, ja ho sabem. Que el Donald Trump és un psicòpata que està intentant perjudicar els xinesos i molta altra gent, això ja ho sabem, tot això però això no és el que m'estàs argumentant. Sí, vostè creu que aquí no hi ha tingut res a veure, aquesta guerra. Tu m'estàs argumentant que això és la causa per la qual s'ha cancel·lat el Mobile World Congress, que això és molt diferent. I si aquesta és la hipòtesi, llavors tu m'has de o bé donar proves o bé explicar com tu creus que cancel·lar el Mobile World Congress de Barcelona farà que la Xina o que Huawei no faci investigació amb 5G. Però vostè creu que no ha perjudicat això a la Xina? No que s'hagi suspès el Mobile, sinó tota la crisi del coronavirus? Clar que ha perjudicat. I com pot afectar això allà? Però que els hagi perjudicat amb ells, primera, no és culpa ni del Mobile World Congress ni del Trump. La raó per la qual... Ells van tenir la mala sort que la cosa va sortir allà. Sí, clar. Però una de les coses que ha causat l'histerisme és que, d'entrada, les autoritats xineses ho van amagar. Quan va sortir aquell oftalmòleg que, va descobrir, que el van encomanar amb ell, que un dels seus pacients l'havia encomanat, i ell va fer investigació ell mateix, va veure que era un virus estrany que tenia la corona, i va dir, escolta'm, això és un virus estrany, això no és la grip, sisplau, que algú investigui. Això va passar l'1 de desembre. L'epidèmia no es va fer coneguda i òbvia fins a finals de desembre, és a dir, va passar un mes. I al principi tampoc es va fer massa rebombori, de manera que es va deixar que la gent viatgés per l'any nou xinès. Sabeu que a la Xina, a l'any nou xinès, tothom torna cap a casa, és com aquí a Barcelona al Nadal. En vacances, no? I que hi ha hagut una gran migració dels camps cap a les ciutats, i per tant, a l'any nou xinès, tothom agafa l'avió, tothom agafa, i llavors al mig de la celebració de l'any nou xinès fan públic. I llavors la gent ja ha viatjat. I per tant, la mala gestió que el govern xinès va fer d'això, els enganys, les mentides, aquell senyor que va donar la veu d'alarma, el van fotre a la presó, el van castigar, el van multar. I ara, la gent, ara que s'ha mort, la gent està fent una mena de revolució a la Xina a través del WhatsApp xinès, que estan posant unes espelmes. Doncs poden i els deixen, diguéssim, no? Els poden i els deixen, però això és una... primera, és una demostració que el govern xinès va fer les coses malament, i això és el que crea histerisme, perquè no sabem els números. Els números que ens diuen
són una cosa, però i si els cines ens estan enganyant? I si hi ha molts més? I si la cosa... No, i fa dos dies han canviat el número de la manera de comptar-los i ara ens surten xifres diferents. Com que els xinesos ens han enganyat, ja no sabem què creure'ns. I llavors això jo crec que tindrà una conseqüència, i això sí que és el més greu que jo crec que hi haurà com a conseqüència d'aquest virus, és que fins ara hi ha hagut un contracte des del Deng Xiaoping, des del 78, des que es mor el Mao, fins ara, hi ha hagut un contracte social a la Xina que bàsicament deia nosaltres, ciutadans, renunciem a la llibertat, renunciem a la democràcia, renunciem, ja ens va bé aquesta mena de dictadura, tal i qual, perquè els que ens guien ens porten una prosperitat brutal. Això és, jo amb els meus estudiants, jo tinc una tercera part dels estudiants de Colòmbia són xinesos, i tots tenen amb aquesta visió de dir, bueno, no tenim democràcia, però escolta'm, anem molt millor que vosaltres. Bueno, tampoc no està mal, no? O sigui, ells han acceptat aquest canvi. No tenim tanta llibertat com vosaltres, però escolta'm, anem com a motos i amb una generació us atraparem, vale? I això està basat en la idea que aquests líders són infal·libles. Sobretot l'actual, tots els líders, els presidents del Partit Comunista fins ara, però sobretot el Xi Jinping, han promogut la idea que som gent infal·lible, fem tot bé. Els americans tenen una crisi financera, nosaltres no. Els americans no saben sortir de la crisi, nosaltres sí. I mires els números i dius, ostres, és veritat, tu, aquests tios són magos, aquests tios, les lleis de l'economia no se'ls hi apliquen, són més savis que ningú. Però ara, de sobte, tenen una crisi, de sobte menteixen, de sobte sobreactuen i fan dos hospitals en una setmana per demostrar que ells ho tenen tot controlat, i està havent un moviment que està per veure com acaba. Un moviment que ha començat amb les espalmetes en els whatsapps, que la gent envia espalmetes i s'està multiplicant, i hi ha gent que diu això pot ser el principi de la fi, perquè si vosaltres no sou tan eficients, aleshores nosaltres no renunciem a la llibertat, i per tant pot ser una mena del Txernòbil. El que passa és amb el Txernòbil, a la Unió Soviètica, que va demostrar clarament que eren uns incompetents i que no sabien fer res, i a partir d'aquí es va ensorrar tot. O pot fer l'efecte contrari, que és enfatitzar encara més l'estat espia, aquest estat controlador, la controlocràcia, que dic jo, que és la Xina, que volen controlar tot, que saben tot de tothom, que tenen espies per tot arreu, càmeres per tot arreu, intel·ligència artificial, volen ser els líders de la intel·ligència artificial, i per tant enfatitzaran encara més tot aquest estat autoritari perquè veuen que la gent se'ls pot anar de mare, diguem, que això de les espalmetes és una cosa intolerable. I està per veure cap on tira la cosa, però pot ser un punt d'inflexió per a la política xinesa, precisament. Però això no té res a veure amb el Trump. Ja. Tot es fregarà les mans, el Trump, no? Si li van malament les coses a la Xina, Trump content. Sí, bueno, el Trump es frega les mans per qualsevol parida. Has de mirar el seu Twitter i veure que el tio té un orgasme gairebé cada dia amb les tonteries més grans, eh? Però la gent el vota. Sí, el tornarà a guanyar. Sí? Jo crec que sí. Oh, caram. O ve una crisi econòmica grossa, que de moment no sembla que hi hagi de ser, o jo veig que el Trump... O sigui, els demòcrates han comès un error catastròfic amb l'impeachment. Perquè li ha donat força, li ha donat... A les eleccions, a tot arreu, als Estats Units també, guanya no qui aconsegueix que els de l'altre partit et votin a tu més, els de canviar d'idea, sinó qui fa trempar més els seus. Si els teus es queden a casa, no guanyes. Si els teus van a votar en massa, guanyes. I Trump fa trempar. I això, no, l'impeachment ha fet trempar els del Trump. L'odi, la Nancy Pelosi trencant el discurs a darrere d'ell, això als americans no els agrada i molts demòcrates es quedaran a casa. O passa alguna cosa, encara estem a 9 mesos, o 10 mesos, les eleccions seran al novembre. Per tant, encara queda lluny, però el Trump pinta bé. Per benefici d'ell i per desgràcia de tots els que vivim als Estats Units, una cosa que ens acaba de fer els ciutadans de Nova York és, perquè vegis el grau d'histèria d'aquest senyor,
nosaltres, jo soc ciutadà nord-americà, jo tinc passaport americà, i els que viatgem molt amb passaport americà ens donen una targeta que ens permet entrar sense fer cua. O sigui, passes directe i ja està. A més, et miren els ulls amb la intel·ligència artificial i diuen, sí, és el Sala. Vinga, passa. Sense ensenyar papers. Doncs han descobert un mexicà que ha falsificat els papers a l'estat de Nova York, i ens han tret la targeta, el Trump ha tret la targeta a tots els de Nova York, només. I ara heu de fer cua. Ara hem de fer cua. Per què? Perquè s'ha barallat amb no sé quin senador de Nova York i diu, ara us putejaré. Yeah. I ha posat en els jutges, que allà tampoc acaben de tenir la toga ben posada, doncs ens ha ensenyalat a nosaltres i ara nosaltres no podem entrar amb el... O sigui, perquè vegis aquest senyor que tant cancela coronavirus, com ens treu us treu la targeta. Escolta, fa molt que no parla Pep Guardiola? Molt, què vol dir? No sé, fa poques hores, fa moltes. Poques hores. D'ençà de lo del Manchester, sí? Com està? A veure, jo sé que hi ha molta gent que, diguem, li encanta, diguem... Diguem, criticar el Pep. Diguem que tothom estigui tranquil i tothom sàpiga que l'acusació que es fa del Manchester City, del Financial Fair Play... És d'abans que arribés ell. És d'abans d'aquest ell. Sí, sí, no, jo pregunto, sí, ell estava com està? Això passava quan ell estava al Barça. Sí, sí. El 2012 ell estava entrenant al Barça i no té res a veure amb això, tot i que jo ja he vist notícies d'aquí de gent celebrant en contra del Pep. Jo li pregunto si n'han parlat i si... Estarà l'any que ve ell encara allà o no? Això ho dirà ell quan... No l'hi ha dit. No n'hem parlat d'això? No seré jo qui digui no, mai, ja. On estarà el Pep l'any que ve. Però que tothom sàpiga que això passava l'any 2012. 2012, 13, 14, ell estava al City, ell estava a Nova York. Estàvem anant a sopar cada dia a Nova York. Esperi que... I després vam estar... I després quan estava al Bayern, o sigui, quan ell estava al City, això no passava. Ell no té res a veure amb res de tot això. Té a veure amb un... O sigui, això es va descobrir, saps com es va descobrir això? Això, al Manchester? Un hacker portuguès, Rui no sé quantos, que va entrar en l'e-mail del director general, del director financer, un espanyol, que no sé com es deia, que deia que ja tenim el contracte d'Etihad, des de la samarreta, i deia, i una part d'això ho pagarà el Jeque. Una part pagarà Etihad i l'altra part la posarà el Jeque. I llavors això va arribar en el Der Spiegel, ho va enviar a la FIFA, a la UEFA, va investigar... I va tapar. I ja està. Professor Salamartín, també d'un hacker. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor. Què dius? El Xavier Sala, que és globalista com jo també, vull que em digui alguna cosa de com resoldre el problema dels pagesos. Barbeta. Em diuen si té un minut per explicar-li com resoldre el problema dels pagesos. Un minut. No el tinc. És un problema greu. És un problema greu. Oh, tant, que és greu. I ens afecta a tots. I com que ets... Bueno, és un economista. No, doncs, el nostre economista el convidem, de referència. Un altre dia el convidem i... És que, pobre, ara no té temps d'explicar-ho amb detall, Barbeta, això ara. No? Això no s'explica en un minut. Clar, no s'explica en un minut i a mi, però... des de dalt, em demanen un minut. Que consti que m'ha demanat permís per fer la pregunta fora de temps, eh? Vinga. Que m'encanta saltar-me el guió. Ja. Però... El guió està per saltar-se. Això s'ha de fer, Jordi, amb números. Sí. Si tu mires el preu, no val a dir mirem el preu d'entrada, el preu que paguen els pagesos, el preu final, ui, quin escàndol. S'ha de mirar tots els números. O sigui, tot el que aporta valor a la cadena, què és el que s'emporta cadascú? El transportista, el venedor final, el venedor intermig, etc. No, tot això es queixen, eh? Bueno, però una cosa les queixen, altra cosa són els números. Quan miris els números, llavors, el que paga el consumidor final, què és el que va a cada lloc? Si tu no tens aquests números... diguem, no es pot discutir. Per tant, un proper dia... Proper dia amb números, quan tractem el tema, convidem el professor altra vegada i en parlem. Quan torni a venir a Catalunya d'aquí uns mesos, anem amb els números i en parlem. Perfecte. Doncs, mira, ara saludem altre cop l'Oriol Mitjà. Ara hem parlat del tema econòmic, doncs ara parlem del tema mèdic. Gràcies, professor Salamartín. Ha estat un plaer. Fins la propera. Endavant. Endavant.